contents de donar-los la benvinguda a aquesta primera nit del clúster del Grup Food Service, la primera nit dels 10 anys del clúster. Avui estem de festa major, celebrem aquests 10 anys d'aniversari, 10 anys en els quals no hem parat de créixer. 10 anys amb molta feina i molts reptes, que ens han donat les ganes i les forces per continuar promovent activitats i projectes per mantenir la competitivitat i l'excel·lència del sector. Anar junts, comptar amb més mirades i disposar de més experiències és la clau per emprendre i afrontar projectes i reptes amb un major impacte. Aquest premi representa el reconeixement a una innovació feta a partir d'un subproducte de l'arròs, que és la clofolla, i a la valorització d'aquest producte per aconseguir una alternativa sostenible i reutilitzable que creiem que serà una solució pel sector de la hostelería. Que nos hayan concedido el premio es un reconocimiento a un proyecto que al principio, cuando empezamos, parecía que fuésemos locos, porque éramos los únicos que estábamos en ello. Y entonces es una satisfacción increïble. Per nosaltres és un reconeixement a la feina ben feta, un impuls sobretot a l'equip tècnic que tenim a darrere i una catapulta sobretot a conèixer-nos envers l'organisme del clúster. Per la Fageda representa un reconeixement, aquests 42 anys que portem complint la nostra missió, no? Que no és una altra que millorar la vida de les persones amb risc de vulnerabilitat. Y nos planteábamos, ¿no?, el haber presentado nuestra candidatura por los grandes profesionales que hay en el clúster. Y bueno, lo hicimos de una manera humilde y la verdad es que ha sido una sorpresa. Treballar en clúster és treballar de forma cooperativa, fer una aposta estratègica a l'empresa. Dedicar un temps a la reflexió pausada, a la mirada llarga, que en definitiva és allò que ens ajudarà a tenir les millors empreses del futur.